objectiu aconseguit poder venir a Düsseldorf a presentar Delta Ebre Port, a presentar la Ràpita, perquè no hem de perdre de vista que Düsseldorf és el saló nàutic més important d'Europa, un dels més importants del món, i per tant poder estar present aquí per a presentar el nostre destí, per a presentar el nostre municipi i per a presentar el nostre territori és una oportunitat. La Ràpita apostem de manera decidida pel turisme nàutic, apostem de manera decidida pel sector nàutic, i és per això que és una obligació venir en aquells espais on tens l'oportunitat de promocionar-te com a destí i promocionar-te a partir de tots, diguéssim, els valors afegits que tens. Un valor afegit com és la badia dels Alfacs, un valor afegit com és la proximitat que tenim també en les Illes Balears. Per això apostem de manera decidida pel turisme de xàrter, xàrter nàutic, lloguer d'embarcacions nàutiques per a disfrutar del temps d'oci, i també continuem apostant pel producte de creuer, estos creuers de petits formats que esperem que properament tinguéssim escales de creuers al nostre municipi, i en definitiva tot això ho fem també acompanyant a l'empresariat local. L'empresariat de la Ràpita té molt clar que un dels nínxols de turisme important és el turisme nàutic, i és per això que tenim una oferta àmplia en empreses d'activitats nàutiques, en referents portuaris, tant la Marina Sant Carles com el Club Nàutic del nostre municipi, i evidentment acompanyat també pel sector de la gastronomia tan identitari. Per tant, tenim un conjunt de característiques que ens fan ser un destí atractiu i que ens permet estar a un saló nàutic com és el de Düsseldorf, que és el referent, i parlar de tu a tu en altres destins nàutics molt consolidats a nivell mundial. Ports de la Generalitat, en aquest treball conjunt amb Delta Ebre Port, conjuntament amb l'Ajuntament de la Ràpita, la Cambra de Comerç de Tortosa, el que procura és fer un treball públic-privat per potenciar les Terres de l'Ebre com un element de destinació. Per tant, potenciant també, ja no només la marca, diguem, des del punt de vista dels valors de la biodiversitat que representen les Terres de l'Ebre, sinó també com un punt de destinació turística marítima, no? I per tant, diguem, hem de potenciar, és un punt d'entrada importantíssim també pel país, amb una tipologia clara també d'uns turistes molt respectuosos amb el territori, i per tant, des d'aquest punt de vista, creiem que cal, des d'aquest punt de vista, des de Düsseldorf, des de donar a conèixer internacionalment també aquest port, i per tant ens permeti atraure nous turistes. Terres de l'Ebre i treballem molt perquè al final som tota la costa de l'Ebre, som pobles de tradició i arrel marinera, som pobles que ja estan i estem potenciant aquesta vinculació del territori en els mateixos ports, i per tant destinacions que des del punt de vista alemany són molt confortables climàticament, tenen entorns naturals únics, molt lligats de forma natural als ports, i això ens complementa i ens fa una destinació que podem competir en aquest segment perfectament respecte a altres posicions del món. És la fira més important nàutica d'Europa, i per tant aquí també d'alguna manera havíem de ser presents des de la mà de la Generalitat, aquí en Ports de la Generalitat, perquè és una aposta del nostre territori. La nàutica forma part també d'un actiu que no hem d'oblidar, i per tant les Terres de l'Ebre, en aquest cas que avui estem aquí amb aquesta acció concreta que fa la Ràpita, ens hem de donar-li el suport. De fet, fa 10 anys que des de la Diputació, des del Patronat de Turisme, tenim un conveni i fem una aportació econòmica per donar suport a l'Ajuntament de la Ràpita, conjuntament també amb la Cambra de Comerç, i per tant aquí estem. Las Tierras del Ebro fue una grata sorpresa porque realmente
había visto fotos, ¿no? Me habían contado un poco sobre el área, había estudiado el Port Book porque fuimos a hacer un poco de promoción del Delta del Ebro y fue una sorpresa. Lo encontré un lugar muy exótico en el Mediterráneo, porque claro, estamos acostumbrados a, pues quizá cuando vas a un sitio a navegar, el Baleares, ¿no? Escuchas del Mediterráneo, pero llegar al delta, que sea navegable, las dos bahías, poder fondear, ver los flamencos, el poder amarrarte al lado del restaurante y comer ostras y mejillones que te acaban de sacar casi del agua, ¿no? Para mí me pareció un gran descubrimiento. El Port Book es una gran ayuda porque siempre intentas buscar información, muchas veces ya a través de internet, pero el hecho de poder, lo puedes descargar a través de internet, pero también en las marinas te lo proporcionan y tienes todo tipo de información, sobre todo dónde comprar los repuestos, que muchas veces necesitamos cuando estamos en tránsito, o qué hacer incluso, ¿no? Que de restaurantes, excursiones, diésel, que es muy importante, entender dónde encontrar y qué tipo de puertos te vas a encontrar, la capacidad y también el precio. Está bien. La marca Reserva de la Biosfera a les Terres de l'Ebre, la Reserva de la Biosfera és una marca que reconeix la UNESCO i que està molt ben valorada a nivell internacional i això ens adonem que també és un ganxo molt important per tal de posicionar-nos dins d'un target molt concret de visitant que busca uns elements molt diferenciats i que a les Terres de l'Ebre els podem oferir perfectament. Les Terres de l'Ebre ja sabem que té un plus, que és, té des de la mar, el riu o la muntanya, és reserva de la biosfera. En aquest moment en què hem de fer tots plegats una aposta pel turisme sostenible, les Terres de l'Ebre ofereixen, sens dubte, aquest pas, aquesta diversificació, puguem també oferir, tenen una oferta gran i poden ajudar a desestacionalitzar, que és cap al camí on hem d'anar, cap a aquest turisme més sostenible. Per tant, des del Patronat de Turisme donem aquest suport amb aquesta visió i amb aquesta acció. Sí, moltes vegades el que parlem és que quan ens hem de promocionar tot allò que tenim i sí que és veritat que la Ràpita és el port referent en nàutica, tenim 1.800 amarres, però evidentment el que fem des de Delta Ebre Port és potenciar la nàutica de xàrter a nivell territorial i és per això que com a port base la Ràpita plantegem 3 rutes, una que és cap al nord, és a dir, sortint de la Ràpita i pujant fins a l'Ametlla de Mar, fins a Calafat i tornant al port base de la Ràpita, una que és cap al sud, que és sortir de la Ràpita, les Cases d'Alcanar, Penyíscola i Illes Columbretes, que és un dels atractius importants que tenim a la Mediterrània i que el tenim al costat de casa, i tornar al port base de la Ràpita, i l'altra, la tercera ruta, que és, diguéssim, la travessia, és a dir, sortir de la Ràpita o sortir de les Balears i arribar a la Ràpita o arribar a les Balears creuant esta travessia de la península cap a les Balears. Per tant, són 3 rutes, són 3 productes que el que fan és posar-ho fàcil als usuaris del turisme nàutic. Per això vam editar la guia marítima, el Port Book de Terres de l'Ebre, el Port Book de Port Delta de l'Ebre, que el que fa és oferir i donar tota la informació necessària al navegant per a saber per on navega, és a dir, conèixer quins ports hi ha, conèixer quins serveis hi ha a cada port, conèixer quines dificultats o quines característiques té cada port i, en definitiva, també conèixer tot el destí que l'acompanya. No hem de perdre de vista també el que és l'interior del nostre territori, perquè és cert que la gent, quan arriba a un port i atraca, després també vol disfrutar, i també vol disfrutar de les vinyes de la Terra Alta o de la gastronomia d'altres comarques interiors del nostre territori. Per tant, des de la Ràpita el que fem és aprofitar el turisme nàutic per a promocionar les Terres de l'Ebre.